Hola. Bon dia, UABers. El vídeo d'avui tracta sobre una sala de videojocs, videojocs a la UAB. Sí, es tracta d'un servei que acaba d'incorporar-se, que encara està en versió alfa i es troba aquí, a la Facultat de Comunicació. Vinga, dintre intro que vull jugar a l'Smash. Bueno, ara que estem aquí, us anem a ensenyar tot el material que tenen. Xbox Series X, Play 5, Nintendo Switch, MetaQuest 2, un PC AMD Ryzen 5 amb 16 GB de RAM i 480 GB de memòria, més una SSD d'un terabyte i una gràfica RTX 3060. I per últim, però no menys important, cadires gamers. Vaya friki! Doncs ara us presentarem el nostre magnífic profe de guió. La sala una mica va néixer amb la voluntat de retre homenatge als videojocs de dues maneres, la vessant lúdica i la vessant acadèmica. Per tant, la idea una mica de l'espai és fer coses divertides, que al final és una de les principals vessants dels videojocs, és a dir, com per exemple la lliga a la que ha participat el Víctor, i donar-li una mica d'impuls també a nivell acadèmic, és a dir, fer investigacions, experiments que vagin en la línia de necessitats tecnològiques més interactives, ulleres de realitat virtual, etc. Llavors, en un futur, la idea és doncs, executar o portar a terme nous projectes, tant d'investigació més científica, seriosa, social, com també la part més lúdica, no? De què és el que agrada, què és el que menys agrada, i fins i tot provar com, utilitzant els diferents materials, entorns virtuals, platós virtuals, etc. Bueno, ara sembla que anem a jugar una miqueta. Sí, jo vull jugar a l'Animal Crossing, eh? Li pega jugar a l'Animal Crossing. Que consti que això és professional. Totalment. Totalment professional. Això és per testejar el servei perquè us el puguem recomanar, òbviament. Clar, tenim que provar. Em cauen molt malament. Bé, doncs fins aquí el vídeo de la sala de videojocs, una sala molt novedosa i amb moltes oportunitats. Tu, Laura, has de dir alguna cosa? Ah, sí, que si voleu venir a jugar aquí o bé teniu algun projecte relacionat amb els videojocs, ja sabeu. Vinga, xau, xau!